Rafael Pagès va perfeccionar la seva formació com a perruquer a París als anys 60. Tot i que volia ser metge, en tornar a Barcelona, el seu pare, que ja era perruquer, li va obrir un establiment al seu nom. Amb els anys, enamorat de la seva professió, va començar una col·lecció que s'ha convertit en un dels pocs museus de perruqueria que hi ha. D'aquí només n'hi caben 500 peces. Jo les 7.000 no les he vist mai juntes. Sí que les veig una amb una, perquè encara cada setmana o cada mes entren peces, però juntes no les he vist mai. Al museu podem trobar-hi des de peces antigues, com pintes i navalles d'afaitar, fins a joguines, recipients i mobiliari de perruqueria de tots els temps. També hi ha mostres d'artesania feta amb cabells i flocs de personatges com Dalí, Lluís XVI i Maria Antonieta o Napoleó. Les primeres peces que va adquirir va ser una mica per casualitat i empès per la nostàlgia. Jo la que recordo sempre més, em ve al cap, són les dues primeres peces que vaig agafar del meu pare, perquè jo de petit corria per la perruqueria i les veia i per això les vaig recuperar, que és una parella permanent de l'any 1920-30 i un secador que venia de quarta mà, la va comprar el meu pare, perquè aquí no havia fabricació ni podries comprar nou, que venia via Estats Units, que era de quarta mà, la va comprar, que era un esturbinator. Quan es va plantejar l'obertura del museu, va voler situar-lo al centre de la ciutat, en un dels carrers més emblemàtics que amb el temps l'ha captivat. Sobre el museu, en el moment que jo vaig pensar que per imatge de firma volíem un saló a un carrer molt emblemàtic. A mi, Rambla Catalunya, és el carrer que jo trobo més maco de Barcelona, es pot passejar, és un carrer molt de ciutadans. Ho tens tot. Tant que he vingut a viure aquest barri fa 14 o 15 anys.